normes que ens prohibeixin ser qui som. Com si a la nit d'avui se'ns acabés el món. La llum al cel com dos volcans en erupció, ballant junts fins que acabem perdent la raó. L'esport és igualtat. No més violència masclista. No més. Micromasclisme. No més feminicidi. No és no, ni una menys. Prou! Ens volem totes. I ens volem viure. I lliure. En el meu equip juguem totes, ni una menys.